rondalles valencianes d'Enric Valor. Això va anar i era un mas on vivia un ell matrimoni sense fills, que es dedicava a la cria d'aviram, gallines blanques i negres, d'escomulants gramators, estovades lloques. Era allò on es veia. A menjar... Ui, ja que és mig pollastre, per què no menjar? Ui, vaig a veure si és els veïns. M'he trobat un dineret. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Pues soc més ric que ell, que era tant un femeret, m'he trobat un dineret. Per on vaig, mig pollastre? Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues soc més ric que ell, que era tant un femeret, m'he trobat un dineret. Això sí jo et deixe passar. Vinga, te vens amb mi. On vaig, mig pollastre? Vaig a casar-me amb la filla del rei. Això serà si jo es deixe passar. Vinga, te vens amb mi. On vas tu per ací? Vaig a casar-me amb la filla del rei, pues soc més ric que ell. Això serà si jo et deixe passar i no et pego un mos. Vinga, te vens amb mi. Mireu, és el mig pollastre. Què fas tu per aquí? Vaig a casar-me amb la teva filla. Guàrdies, tanqueu-lo en el corral. Jeremy, que t'havies dormit. Saps el que he soñat? Que tu eres un príncep, Antoni el rei, Ramon la rabosa, David la massa, Antai el mig pollastre. Ja, però qui t'ha preguntat?